El Teatre de Blanes va allotjar el passat cap de setmana la darrera funció del 2013 amb un esdeveniment musical que va tenir lloc dissabte a la nit. Es tractava de la sisena edició d'una actuació que ja ha esdevingut tradicional per acomiadar i donar la benvinguda a un nou any en aquest recinte, el concert de cap d'any de la Vella Banda de Blanes. Fundada l'any 2006, la Vella Banda va suposar el retrobament d'antics músics de la banda del Col·legi Santa Maria, fet al qual al·ludeix el seu nom. Bé, la Vella Banda va sorgir ara fa 7 anys, 8, el 2006, amb una reunió de la banda de Blanes, del Col·legi Santa Maria, quan per Santa Cecília, que encara ens trobem i anem a tocar, doncs ens vam animar una sèrie de gent de més o menys de la Quinta, que van començar a dir, home, doncs si fem nosaltres, a part d'això, més que res per passar l'estona. I bueno, com qui té un hobby especial o determinat, doncs bueno, anem a tocar, ens ho passem bé, anem a sopar, tal i qual. I bueno, la cosa va anar quedant bé, va anar fent, i de moment, bueno, no ens hi guanyem la vida perquè la finalitat no és aquesta, però sí que ens ho passem bastant bé, intentem passar-nos-ho bé i fer que la gent disfruti. Amb el projecte de tornar a gaudir de la música i de la companyia de vells amics, la formació musical ja té acostumat el públic de Blanes a que gaudeixin d'un concert vibrant i ple de matisos. Fidel a aquesta tradició, doncs, la vetllada musical va tenir dues parts que van incloure swing, jazz, nadales i altres ingredients. Com sempre, més o menys, bàsicament, com sempre fem aquest concert, una primera part gairebé tot també de música de big band, de swing, una miqueta de blues, i una segona part amb un parell de peces també, però llavors un finiquitero tot amb peces de Nadal. Nadal americanes, Nadales catalanes, algun villancico castellà conegut i així més popular per tots. Després d'aquest esdeveniment musical, la programació del darrer trimestre al Teatre de Blanes es tancarà divendres vinent, 3 de gener. Ho farà amb una nova actuació musical que també està lligada a la que va tenir lloc dissabte. Un concert de cobla i big band a càrrec de la banda i colpa del Col·legi Santa Maria, de la qual prové la Vella Banda. I és que, de fet, una de les coses que té Blanes és que és una molt bona pedrera de músics. Sí, això ho ha estat sempre i és curiós perquè moltes vegades no t'ho esperes. Nosaltres ara fem aquest concert, que és el 6è. La banda també la setmana que ve, el dia 3, el divendres, la banda Blanes fa també a l'Escola de Música, de fet, un concert. Vull dir, són coses que poc o molt, a partir d'una petita llavor, doncs, ha anat sorgint una bona munió de músics. Com a mostra del concert de cap d'any de la Vella Banda, els deixem amb tota una cirereta, Begin the Begins.